dar las gracias a todos, principalmente Laia, muchas gracias por estar aquí, por tener esta diferencia con el grupo animalista, con todos los compañeros de medio ambiente que han querido venir. Me consta que hay muchos y muchas que no han podido de nuestro grupo, se han puesto en contacto conmigo para agradecerte que estuvieras aquí, que tengamos este encuentro y pidiéndome por favor que se grabara porque lo quieren ver después y no han podido estar. Así que muchas gracias a ti y también a todos los demás compañeros y compañeras que estáis aquí. Bueno, Laia es que no la tengo que presentar, ya todo el mundo sabe que es teniente alcalde del Ayuntamiento de Barcelona y que lleva la Regiduría de Bienestar y Protección Animal. Entonces, esta reunión de cara al grupo animalista es una reunión importante que yo tenía muchas ganas de hacer, tenía ganas de hablar con Laia y sobre todo de que nos comentara todo lo que se está haciendo en el Ayuntamiento de Barcelona. Primero, porque hasta que se hizo esta regiduría y está Laia trabajando, pues no es por nada, pero la verdad es que el tema animal y la gestión animal había sido un desastre. De hecho, me consta porque estoy en contacto con movimientos animalistas, con asociaciones de la ciudad de Barcelona y estaban muy descontentos con cómo se había llevado. El hecho de que haya una regiduría ha sido un paso adelante importante. Y después también esta reunión es enriquecedora y muy interesante porque una ciudad como Barcelona es una ciudad compleja, que Laia seguro nos lo va a explicar ahora, con muchos puntos, una red, una xarxa que sea o un rompecabezas que a veces ha de encajar, después temas muy complicados, desde el abandono, la gestión de los PPPs, el CAC de Barcelona, la gestión de las colonias ferales, el zoo, la relación entre las personas y los animales en la ciudad, en fin, que Barcelona es una ciudad sumamente interesante en este tema porque ayuda mucho, ¿no? Para saber si sabes si puedes gestionar una ciudad como Barcelona, pues un municipio más pequeñito, pues será más fácil. Así que yo creo que vamos a aprender mucho y tenemos muchas ganas, Laia, de que nos expliques en qué estás trabajando, qué has hecho, los proyectos, en fin, tú misma. Vale, no, jo d'entrada gràcies, perquè quan vam parlar d'aquesta possibilitat la veritat és que em va fer molta il·lusió perquè us he de dir que bueno, això cadascú entoma com vol, però en el traspàs que vaig rebre de l'àrea que ho portava abans, el més surrealista que vaig viure va ser l'alegria, el sentiment d'alegria amb el que em traspassaven una carpeta que em venien a dir que feia temps que intentaven passar-li a algú. I jo em va sorprendre moltíssim, perquè és normalment quan ha portat 4 anys un tema, ostres, si abans no hi tenies contacte amb aquest tema, no hi tenies relació, no hi tenies dedicació, no hi tenies preocupació, el normal és que li agafis carinyo. El mínim és que li agafis carinyo per problemes que pugui haver o puguis haver hagut de gestionar, etc. I per tant em vaig quedar com molt sorpresa. Per què m'ho diuen, això, no? I una certa alegria. Us diré que així nosaltres en la negociació de l'acord de govern defensàvem poder tenir no només transició digital, sinó també transició ecològica com a àrees dins d'aquesta tinència i això no va ser possible. Tot el que és la transició ecològica no ho van cedir, però van dir benestar animal t'ho regalem ja. Amb aquesta sorpresa, perdoneu, és una anècdota i Aurora, tu dèieu que s'estava gravant, doncs escolteu, no estic dient res que no s'hagués dit en una reunió sense cap mena de conclusió més enllà de la sorpresa la que em va generar aquest comentari en aquell moment. És evident que jo no havia gestionat mai aquest tema, sí que és veritat que vinc d'un entorn en el que he tingut sempre bastant de contacte amb animals i vaig créixer a Valls i els meus pares eren pagesos, per tant, diguem-ho així, estic acostumada a un entorn que és bastant més, crec que, que està bastant més normalitzada aquesta temàtica i en tot cas per mi va ser una notícia positiva
poder gestionar aquesta àrea i així ho vam entomar des del primer moment. No és fàcil, és un entorn que no és gens fàcil, però que continuo pensant que només es pot fer des de la convicció que és una àrea important. Si penses que no és una àrea important, segur que t'equivoques en la gestió d'aquesta àrea. I ho vaig entomar també, com us deia, ho vam entomar com a equip des de la constatació de que Barcelona estava en una situació privilegiada respecte a altres ciutats, bàsicament per un tema que entendreu molt fàcilment. Sovint la gestió que pots fer depèn de la normativa que tens. I a Barcelona teníem la sort de disposar d'una ordenança de protecció, tinença i venda d'animals que és clarament pionera a nivell no només de Catalunya, sinó sobretot més enllà de Catalunya, d'Espanya i fins i tot d'Europa. Que d'alguna manera aquesta ordenança, que és del 2014, o sigui, té anys, i que es va treballar amb l'ajuda de tots els grups en aquell moment, i gràcies a això jo crec que es va poder assolir una política valenta per part de tot el consistori i no només de l'equip de govern d'aleshores, que com sabeu, el 2014 no hi érem nosaltres. Però gràcies a això hem pogut disposar de les eines jurídiques i tècniques per poder treballar sobretot amb una prioritat que per nosaltres era claríssima, que era la millora del benestar animal i sobretot, en sentit negatiu d'aquesta prioritat, és lluitar per l'erradicació del maltractament animal, que, com sabeu, continua sent una xacra que tenim a la nostra societat. Gràcies a aquesta ordenança, justament, hem pogut avançar i molt, i us en faré allò 4 cèntims, amb temes tan claus com el comerç il·lícit i el maltractament d'animals en botigues. I hem pogut encetar expedients jurídicament pioners en el nostre entorn i fins i tot a nivell d'estat contra el comerç electrònic il·lícit a la ciutat de Barcelona. Us deia que aquesta és una de les virtuts que ha tingut aquesta ordenança i som molt conscients que això és una sort, que sovint quan tenim reunions sobre les polítiques de benestar animal amb altres ajuntaments ens diuen com feu això, i clar, diem, ho podem fer perquè tenim una ordenança que posa condicions molt ambicioses en termes de com volem que siguin aquestes polítiques i com volem garantir que no es produeix el maltractament animal, com volem garantir que quan algú compra un cadell perquè es segueixen comprant, va complint unes determinades condicions i per tant hi ha un nivell d'exigència molt alt aquell que està prestant aquest servei, si voleu. I jo crec que la xifra més clara és dir-vos que estem promovent un nivell de 2.000 expedients sancionadors cada any per infraccions d'aquesta ordenança. 2.000 expedients sancionadors importants, vull dir, des de, evidentment, fer comerç amb cadells que no compleixen les condicions per vendre'ls, perquè és el que passa massa sovint, botigues que els tenen en condicions deplorables, però també titulars de gossos de races potencialment perilloses que no tenen ni la llicència per fer-ho, que els porten deslligats, que els porten sense morrió. Vaja, ja veieu, de dimensions molt diferents, però que tot això ho podem fer gràcies a aquesta regulació potent que ens ofereix l'ordenança. Per tant, ja podeu veure una miqueta que les prioritats són clares. A Barcelona volem expressar clarament amb aquesta normativa que tenim tolerància zero al maltractament animal. Hem tancat 10 botigues des de l'entrada en vigor d'aquesta ordenança per incompliments de la mateixa i s'han intervingut, s'han decomissat més de 900 cadells. I això és una mala notícia, evidentment, perquè és una bona notícia, diguem-ho així, que ja no estiguin en aquella situació, però és una mala notícia perquè vol dir que, efectivament,
ens estem trobant que massa sovint la immensa majoria d'establiments no compleixen les condicions de l'ordenança en aquest sentit. I això sovint ho podem fer també no només gràcies a tenir aquesta ordenança, sinó també a la implicació de les entitats animalistes i de les diverses denúncies que ens fan els propis veïns que es troben en aquestes situacions, que entren en una botiga i veuen en quin estat es troben o que han comprat un cadell i que s'han trobat que al cap de 2 setmanes el cadell tenia patologies que haurien d'haver detectat o que s'haurien d'haver evitat amb la vacunació adequada i obligada per l'ordenança. Treballem bàsicament amb 2 línies per garantir el benestar en les botigues. D'una banda, com us deia, aplicant de forma ferma aquesta ordenança de protecció, tinença i venda d'animals, per garantir que els animals que es trobin amb les condicions adequades a les botigues, tant pel que fa a les instal·lacions com, evidentment, pel que fa a la documentació, però també a les cures i, per tant, que tinguin el control veterinari necessari. I després també treballant en una altra línia, que és la de la sensibilització, per promoure les adopcions abans que la compra. I amb això hem estat molt insistents a Barcelona Millor Adopta perquè volem garantir que el que també existeix a la nostra ciutat, que malauradament existeix en totes, que segueix havent-hi abandonament de gossos, també de gats, però sobretot de gossos, doncs no acaba cronificant la presència d'animals que havien viscut fins aleshores en família i que s'han d'habituar a un hàbitat que no és l'òptim ni de bon tros, que és el Centre d'Acollida d'Animals i Companyia, que ho fan superbé, que hi ha un equip fantàstic i que les condicions són més que dignes, però que mai és, evidentment, com viure en família en un entorn més normal per la convivència. I això ho fem a través de campanyes continuades, a través dels canals de comunicació de l'Ajuntament i amb un pla anual de comunicació. Exemples concrets, haureu sentit potser, sobretot per aquells que us moveu més a l'entorn de Barcelona, que vam tancar fa poc la botiga Ladridos a Nou Barris, vam inspeccionar-la a principis de l'últim mes de març, del març d'aquest any, i ens va permetre detectar animals malalts a la venda, 18 cadàvers a l'arcó congelador que no figuraven com a morts en el llibre de registre de l'establiment, és a dir, una pràctica clarament d'incompliment de l'ordenança, d'irregularitats una darrere l'altra. Això vol dir que els animals havien entrat sense complir amb les ordenances. Quan es mor un cadell i no figura en el llibre de registre és que no complia les condicions i per això no es vol deixar constància d'aquesta mort. I la Guàrdia Urbana també va obrir diligències pel fet que la veterinària contractada per la botiga no tenia el títol de professional de convalidat i, per tant, tampoc estava col·legiada. Es van precintar cautelarment les instal·lacions, es va tramitar d'urgència el cessament de la llicència d'activitat de la botiga i es va tramitar l'expedient sancionador per incompliments de l'ordenança, com us deia. Una altra botiga que probablement haureu sentit a parlar, que està, si no m'equivoco, al carrer Castillejos, la botiga Bitxets, es va inspeccionar el desembre del 2020 i novament al març del 2021 i es van intervenir 33 cadells malalts al desembre i es va acabar per cessar l'activitat i precintar cautelarment el març d'aquest any, arran d'una nova inspecció en què es van detectar novament que es tornaven a produir pràctiques en aquest sentit, cadells malalts a la venda i animals en situació d'irregularitat documental. Massa sovint, tampoc vull entrar en el detall perquè tampoc no cal i n'estic convençuda que tots vosaltres us feu la idea de la gravetat d'aquests fets, però massa sovint ens trobem amb irregularitats, amb establiments que haurien de ser d'entrada els més sensibles a la defensa dels drets dels animals i a la protecció del benestar animal. I també hem actuat en un altre nivell, ja no només en botigues, sinó també
en portals, en plataformes digitals com el portal Mil Anuncios o el portal Vivo, que contenien i segueixen contenint, perquè estem continuant perseguint-los en aquest sentit, anuncis il·lícits de venda d'animals, i dic anuncis il·lícits perquè els anuncis, perquè siguin il·lícits, han de garantir que compleixen les condicions que exigeix l'ordenança. Doncs no ho garantien, i, per tant, vam encetar també un procés sancionador en aquest cas i de la mà, per primera vegada, de la llei de comerç electrònic, que ens oferia, junt amb l'ordenança de protecció d'animals, ens oferia un marc regulatori adequat per perseguir aquesta activitat. Novament, en aquest cas, va ser FADA qui ens va traslladar la denúncia, inicialment per al suposat incompliment de la llei de comerç electrònic en relació a l'ordenança, que ens oferia la possibilitat d'encetar d'incoar aquest expedient sancionador, i no vam dubtar en fer-ho, i per tant vam imposar una sanció de 150.000 euros de multa a Mil Anuncios per aquest fet. Estem pendents de sentència i, per tant de bo s'acabi en el sentit de confirmar la sanció que vam imposar en el seu moment. Jo crec que és important continuar de forma molt potent i contundent aquesta activitat de persecució de totes les activitats que es produeixin a la nostra ciutat al marge de les condicions i dels requisits que imposa l'ordenança, i més encara després que haguem subscrit, com altres ciutats i com altres institucions i com altres entitats, el pacte de TIC, que sabeu que és un pacte impulsat l'agost de l'any passat, del 2020, a TIC, a les Illes Canàries, amb l'objectiu d'establir un full de ruta comú pel teixit social animalista i el conjunt de la societat civil, i sobretot una política contrària als actes de maltractament, de crueltat i de violència cap als animals. Ho vam subscriure com a Ajuntament en el plenari del 23 de desembre, perquè era efectivament just abans de Nadal del 2020, aprovant la subscripció per part de l'Ajuntament del pacte de TIC. I això és el que estem fent pel que fa a la persecució de les pràctiques contràries a la nostra ordenança. Una altra línia de treball, per no centrar-nos només en les experiències negatives o en les patologies, si voleu. Estem treballant també molt fermament amb tot el tema de convivència amb gossos a l'espai públic. Sabeu que això no és un tema senzill, sobretot en grans ciutats on hi ha molta densitat de població i poc espai públic. Nosaltres la veritat és que ens hem entossudit a desplegar el model de convivència que també hi ha plantejat a l'ordenança, perquè estem convençuts que la solució no sempre passa per anar segregant els espais de la ciutat, sobretot quan aquests són escassos, en el sentit que hi hagin espais per gossos, només per gossos, espais per canalla, espais per gent gran, espais per jugar, espais per passejar. No tenim tant d'espai públic i, sobretot, volem creure i necessitem treballar perquè sigui possible la convivència de diversos usos en un mateix espai. I això era l'aposta que feia l'ordenança del 2014, justament per crear el que s'anomenen les ZUCs, les zones d'ús compartit, en el sentit de crear espais en el que convisquin usos de diversa tipologia i, per tant, que puguin anar persones que passegen els gossos fins i tot deslligats amb usos d'altra tipologia. També passeig normal, ús de l'espai públic com a parcs o places, etc., o fins i tot gent gran i canalla. És evident que això no és possible sense una regulació específica i sense identificar quines són aquestes zones en què es preveu i es vol treballar per aquest ús compartit, i estem treballant per fer-ho. Quina és la situació en tot cas actual? Perquè aquesta implementació de les ZUCs encara no la tenim vigent.
l'estem ultimant. Ara, quina és la situació a la ciutat? Tenim més d'un centenar, 113 àrees per gossos deslligats, concretament 41 àrees d'esbarjo de gossos, que això vol dir 41 àrees de més de 400 metres quadrats, i 72 àrees de gossos, que això són àrees inferiors a 400 metres quadrats, i això són els que, en terminologia menys tècnica, s'anomenen pipicans. Hi ha, per tant, un bon gruix d'espais per gossos deslligats, repeteixo, i d'alguna manera la seva distribució territorial garanteix que aproximadament el 98%, gairebé la totalitat, dels gossos de la ciutat tinguin un espai per gossos deslligats a menys de 15 minuts de casa. És suficient això? Mai. En tenim prou, evidentment, i sobretot amb una dinàmica de ciutat tan densa i tan complicada, sovint, i per tant el que estem intentant és treballar per l'increment d'aquests espais. D'entrada, també tenim, més enllà d'aquestes àrees per gossos deslligats, amb aquesta doble tipologia que us deia, tenim els parcs i jardins. Els parcs i jardins de la ciutat, on els gossos poden entrar lligats, en aquest cas, és d'aproximadament 1.000 hectàrees, 960 hectàrees. Mentre que allà on està prohibida o no està permès l'accés de gossos lligats, repeteixo, són 62 hectàrees. Tot i això, tots haureu sentit, probablement els que es moveu més per Barcelona, que hi ha queixes cada vegada que, malauradament, tenim una notícia, i aquí també vull ser molt clara, aquestes decisions s'han pres per part de Parcs i Jardins, no de Benestar Animal, no la prenem nosaltres, la pren Parcs i Jardins, la decisió de no admetre l'accés de gossos lligats a un determinat parc o a un determinat jardí. Nosaltres el que hem treballat, veient que sovint ens passava que no coincidíem amb el criteri de Parcs i Jardins, és perquè a partir d'ara el procés de presa de decisions sobre on poden accedir en termes de parcs i jardins els gossos lligats, no depengui només de Parcs i Jardins i de la consideració de és que he plantat unes plantes o hi he situat allí unes plantes que són delicades i que, per tant, la presència de gossos fins i tot lligats ho acabarà posant en risc, sinó que puguem fer aquest debat de forma més oberta, no només des de la perspectiva de la flora que hi plantem, o que s'hi planta, sinó també de quins usos volem que tingui aquell espai, també en funció de què és el que hi ha al seu voltant i, per tant, quina disponibilitat d'àrees d'esbarjo de gossos o àrees de gossos que hi hagin a la proximitat. Per tant, necessitem seguir treballant, malgrat aquesta proporció que us deia, 960 hectàrees de parcs i jardins on sí que hi poden entrar els gossos lligats, 60 hectàrees de parcs i jardins on no hi tenen accés els gossos lligats. I més enllà, evidentment, òbviament, els carrers i places de la nostra ciutat, on podem passejar els nostres gossos. Quin és el canvi significatiu de futur? Aquestes zones d'ús compartit, que encara no estan implantades, que ho haurien d'estar perquè, com us dic, venen de l'ordenança, però que ens vam trobar encara pendents d'implementar quan vam rebre el traspàs de l'àrea d'ecologia urbana que ho portava en el passat mandat, i ens vam trobar de sobte amb una llista que, quan vam intentar, de zones d'ús compartit, que com a mínim n'hi ha d'haver una per barri, per tant 73 en tota Barcelona, quan el vam intentar contrastar amb tots els barris, ens vam trobar que els nous equips de cada districte, i per tant de cada barri, ens deien ui, no, deixeu-nos-ho revisar. I per tant vam començar-ho a revisar i amb això ens va agafar la pandèmia, òbviament, al cap de 7 mesos d'entrar a govern. Ara ja el tenim totes identificades i, per tant, el que haurem de fer, evidentment, és començar-ho a implementar amb una necessitat de tenir-ho implementat abans d'acabar aquest mandat. Aquesta és la nostra voluntat. I en aquest marc el que hem fet és treballar des de principis d'aquest mandat amb un pla estratègic de gossos que contemplarà tota l'estratègia d'implantació de les zones d'ús compartit,
que ja, com us deia, ja estan validades pels 10 districtes i, per tant, s'estan ara avaluant a nivell dels tècnics territorials per avaluar si són suficients les zones que han identificat per aquest ús compartit. Fins aquí, diguem-ho així, la convivència en espai públic. Una altra línia de treball, i que té molt a veure amb aquella tinença responsable i amb aquella lluita pel benestar dels animals que us parlava al principi i que ens permet l'ordenança i que passa necessàriament per evitar cada vegada més que famílies que decideixen una mica a la brava, una mica alegrement, una mica frívolament, que volen tenir, com qui diu, un peluix a casa i que no s'han parat a pensar quines són les responsabilitats de conviure amb un animal, de sobte, quan la vida es complica, quan ja ningú veu els avantatges de la convivència i només veu els inconvenients d'haver de treure a passejar, d'alimentar un animal que també té les seves necessitats i que ja les tenia, però que fins a aquell moment probablement no ens ho havíem plantejat, l'acaba abandonant. I això és el que ens ha portat sovint a haver de fer campanyes encara més fortes, no només perquè la gent adopti, sinó també perquè la gent sigui molt conscient en el moment de prendre la decisió de començar a conviure amb un animal, que pensi abans en adoptar i no en comprar. Perquè el centre d'acollida, i això és el que volia entrar ara, d'Animals de Companyia de Barcelona, segueixen havent-hi massa animals de companyia, sobretot gossos, també gats, però sobretot gossos. La bona notícia, i jo crec que això sí que val la pena subratllar-ho perquè no tot són males notícies, de fet us començava a explicar la bona notícia de disposar d'un marc jurídic potent a nivell de ciutat. La bona notícia és que el balanç de la pandèmia que hem viscut i que seguim visquent a Barcelona és un balanç positiu en termes d'abandonament. S'han abandonat menys gossos que mai. I això ha fet, penseu que al CAC, al Centre d'Animals de Companyia de Barcelona, hi entren gossos, sobretot gossos, perquè gats en són menys, per 3 vies. Els que es perden i que malauradament no porten xip, perquè els que es perden i porten xip es localitza la família i si realment era un animal perdut, extraviat, doncs torna a conviure amb la seva família. Segona via d'entrada, els animals decomissats, us parlava abans de les botigues, que tenen animals en mal estat, en males condicions, sense respectar les condicions i els requisits de l'ordenança. Quan s'han de decomissar animals també es porten al centre d'animals de companyia, llevat que siguin cadallets molt petits, que llavors en aquest cas es busca quines són les necessitats en el curt termini més urgents i es porten en famílies d'acollida. I després, evidentment, els animals abandonats. Els animals abandonats que bé no tenen xip, bé en tenen i quan es localitza la família no se'n vol fer responsable i confessa, evidentment, que l'ha abandonat. Òbviament, en aquest cas, s'imposa la sanció corresponent per l'abandonament, però més enllà d'això, l'animal es queda en el centre d'acollida d'animals de companyia. Doncs bé, aquesta xifra ha anat baixant durant la pandèmia. Ens hem trobat amb una baixada significativa i això ha estat així gràcies també a una aposta valenta que s'ha fet durant aquests mesos tan difícils, que és demanar també famílies d'acollida que poguessin tenir animals durant la pandèmia. Pensem que durant els mesos de confinament no es permetia, estàvem tots tancats a casa, per tant no es permetia anar a adoptar un gos o un gat al centre d'animals de companyia. I per tant l'únic que es podia fer era acolliment, sense anar-lo a veure i per tant en aquest cas s'entregava a famílies d'acollida animals provisionalment. Les famílies d'acollida són provisionals i per tant no generen automàticament un procés d'adopció posteriorment. Hem pogut treballar en aquesta línia i sobretot també durant la pandèmia gràcies a la presència dels voluntaris que no han deixat d'anar-hi en cap moment i aquí vam tenir una sort que és que a nivell del govern de l'Estat es va identificar
aquest servei com un servei essencial i, per tant, hi van poder anar durant aquell temps. Sí, amb mesures, cada voluntari que hi anava amb la seva corretja, no compartien material els uns amb els altres, però els gossos podien seguir sortint a passejar en condicions que garantissin el seu benestar en termes de dignitat. És un centre d'animals de companyia que està situat, com sabeu, a Collserola, i és un centre d'animals de companyia que ja té masses anys a l'esquena i que hem hagut d'anar mantenint amb obres que garanteixin el benestar dels animals. Actualment estem millorant el paviment dels dormitoris per suavitzar l'impacte de les potes sobre el paviment. Estem millorant les oficines, l'edifici d'oficines, però alhora necessita, i aquesta era una proposta que teníem sobre la taula però que s'havia deixat de banda en el passat mandat, que és la necessitat d'entomar un nou centre d'animals de companyia de Barcelona pel futur. Aquest nou centre d'animals de companyia estava inicialment previst a Montcada, tot i que no s'havia tirat endavant. Nosaltres el que hem fet en aquest mandat des del primer moment va ser dir-nos ara sí, tirem endavant aquest centre i el nou centre el construirem a Montcada amb un cost important, són 17 milions d'euros que costa tirar endavant aquest nou centre d'animals de companyia. El voldríem haver començat ja aquest any, evidentment amb els terminis que necessitàvem per aprovar el planejament necessari, que és tot el que vam començar ja des del primer moment quan vam entomar aquesta responsabilitat. Malauradament, la pandèmia i la necessitat d'entomar les despeses extraordinàries derivades de la pandèmia amb un fons Covid, com sabeu, que es va fer a Barcelona per l'emergència social i sanitària i després l'emergència econòmica derivada de la necessitat de reactivar la ciutat de 90 milions el 2020 i de 60 milions aquest 2021, ha fet que la pessigada que ha suposat poder construir aquest fons Covid, que era imprescindible d'altra banda, no ho discutirem, a cada una de les àrees hagi demorat el moment de treure a licitació les obres de construcció del nou CAP. Però, en tot cas, nosaltres ja ho tenim compromès, està inclòs en el pla d'inversions municipal i tenim el projecte constructiu del nou CAP en elaboració, tenim el pla especial projectual del nou CAP ja aprovat definitivament per la Subcomissió d'Urbanisme de Barcelona i licitarem el CAC abans d'acabar aquest mandat perquè es puguin començar ja les obres abans d'acabar aquest mandat i, per tant, abans de les properes eleccions. No el tindrem en marxa, allò de tallar la cinta, que és el que ens agradaria poder fer, sobretot pel que significaria de millor servei a totes aquestes necessitats. Durant aquest mandat no ho podrem fer, malauradament, no és possible. Estava massa demorat, estava massa aparcat, estava massa enquistat el projecte quan el vam heredar a principis d'aquest mandat, però el més important, en tot cas, és que l'hem ressuscitat, l'hem posat en marxa i el licitarem ja abans d'acabar aquest mandat i, per tant, començaran les obres aquest mateix mandat. I això vol dir, evidentment, prestar un millor servei i garantir que, tot i que estem treballant perquè cada vegada hi hagi menys animals, menys gossos, menys gats en el centre d'animals de companyia, els que hi siguin en les millors condicions possibles mentre treballem per treure'ls del confinament que suposa viure en un centre d'animals de companyia i no viure en una família. Tots en som molt conscients del que ha suposat viure en confinament aquests mesos. Doncs bé, els animals que estan al centre d'animals de companyia estan en un confinament permanent i volem treballar perquè aquest temps sigui el mínim temps possible. I alhora estem treballant per posar-hi més recursos, per abocar-hi més recursos al centre, amb més personal administratiu, amb funcionament amb cita prèvia, que jo crec que ha ajudat molt en termes organitzatius, i amb una nova lletrada a l'Oficina de Protecció d'Animals de Barcelona, que també ajuda a construir més ràpidament i més àgilment tots els procediments sancionadors per ser molt més eficients a l'hora que les sancions arribin a temps, que si no ens trobàvem sovint que ens caducaven els expedients o que caducaven els expedients sancionadors abans que s'haguessin pogut finalitzar. I jo crec que això és un dels projectes més importants. Jo també vull creure que
que l'equip de voluntaris que treballa amb el CAC, que són aproximadament 150, perquè és així, ajuden i molt en el dia a dia d'un equip que hi està deixant tot i més, de cuidadors, de responsables, d'administratius, de veterinaris, i que estan deixant, vaja, jo he vist molt pocs equips amb la vocació amb la que treballen i amb l'acompanyament de totes aquestes entitats de voluntaris que hi van dia rere dia, faci el temps que faci, siguin les condicions les que siguin, i treuen a passejar gossos que necessiten aquest airejament per poder viure més dignament, aquest temps d'espera fins a aterrar amb una família. I després també hem treballat amb el tema de l'assistència als animals de companyia que conviuen amb persones en situació de sensellarisme o vulnerabilitat social, amb persones amb patologies d'acumulació, a través de la taula d'acumuladors patològics, també hi estem treballant molt, amb la col·laboració amb el Servei d'Atenció, de Recuperació i d'Acollida, amb el SARA, que ofereix atenció ambulatòria específica a persones víctimes de violència de gènere, i també el suport als serveis socials en les actuacions per instàncies judicials, en desnonaments en els que també hi ha animals i que necessàriament aquells animals es poden trobar de sobte en una situació de desemparament, en una situació tan dramàtica com la d'un desnonament que tots voldríem poder evitar ja a priori. I el repte aquí probablement és, si us deia abans que part dels animals que entren al centre d'animals d'acollida de companyia és que alguns d'aquests animals hi arriben sense xip, doncs el repte és poder-los identificar. Segueixen havent-hi molts animals sense identificar a la ciutat. Hem fet diverses reunions ja amb el director general de Drets dels Animals del Govern de l'Estat sobre aquest tema. Estan treballant ells amb un DNI animal, però hem de ser molt conscients que menys del 40% dels gossos i el 4% dels gats que entren al centre d'animals de companyia estan identificats correctament. I això ens obliga a pensar que bàsicament el que veiem és la punta de l'iceberg de la realitat. El cens el que mostra és la punta de l'iceberg dels animals amb els que convivim a la nostra ciutat. Tenim un altre repte, que és el dels GPPs, un dels principals reptes que viu avui el Centre d'Animals de Companyia són les estades de llarga durada dels gossos que la llei determina com a potencialment perillosos, els GPPs, i que degut a l'estigma creat en l'imaginari col·lectiu del nostre país en les darreres dècades han esdevingut gossos difícilment adoptables. Ens trobem cada vegada més que la família de gossos que té difícil sortida en el centre d'animals de companyia en termes d'adopció són GPPs. Actualment, de fet, al centre el 40% dels gossos que hi viuen hi som des de fa més d'un any i d'aquests un 60% són GPPs, de mida gran, a més, més de 25 quilos, i alguns d'ells, a més, d'edat avançada, cosa que encara els fa de més difícil adopció. I això necessàriament ho haurem d'abordar amb educació en valors, que al final és el que hi ha una miqueta al darrere, en la columna vertebral d'aquesta ordenança de protecció d'animals que tenim i que és, com us deia, una de les millors notícies en termes de marc o de punt de partida des del que ens movem i des del que podem fer polítiques de benestar animal, però ens obliga a ser molt conscients que necessitem treballar encara més en l'educació dels valors d'ètica i empatia com a educació curricular obligatòria. La Comissió d'Educació del Congrés de Diputats recentment va aprovar la nova llei orgànica d'educació, la LOMLOE, en la qual s'han inclòs nombroses esmenes que recollien les principals propostes elaborades per Pro d'Educació i que es van promoure des de l'Associació Parlamentària per a la Defensa dels Drets dels Animals. I el redactat, de fet, inclou, entre d'altres, la formació en valors que propiciïn el respecte cap a éssers vius i els drets dels animals.
I entre els objectius de l'educació infantil, de l'educació primària i també de l'educació secundària obligatòria, s'inclou expressament l'empatia i el respecte cap als éssers vius, especialment els animals. Per tant, anem treballant. Cada vegada tenim més eines per treballar cap a aquesta sensibilització, però ens queda molta feina per fer encara a nivell global, i són poques institucions les que tenim normativa adequada o eines, i nosaltres en tenim, però ens segueixen faltant molts recursos per fer polítiques clarament eficaces en aquest sentit. Què més hem fet? Hem fet, per exemple, junt amb la Regidoria de Joventut i de Persones Grans, en el marc de l'estratègia de soledat, hem llançat una campanya per l'adopció de gats per part de persones de gent gran, i que està molt xula, la veritat, perquè es anava a buscar el perfil de la persona amb el perfil del gat del Centre d'Animals de Companyia, que li podia anar més bé en termes de convivència, amb un acompanyament sempre des del CAC, en termes veterinaris i en termes senzillament de tinència, per fer possible que aquests moments tan dolorosos i tan cruels, sovint en termes de soledat, que hem passat tots i sovint que han patit especialment la gent gran de les nostres ciutats, dels nostres pobles, doncs en el cas de Barcelona, pugui veure's acompanyada amb sortides o amb solucions o amb propostes com aquesta. I després estem treballant també, us he parlat molt de gossos, doncs deixeu-me entrar una miqueta amb gats, amb els gats ferals. Això és una problemàtica i una situació present en general en tots els municipis de Catalunya. En el nostre cas, estem actualitzant periòdicament el mapa de colònies i revisant les ubicacions i el nombre d'individus que formen part d'aquestes colònies. La revisió del 87% de les colònies de gats ens permet estimar que aproximadament a la ciutat hi ha una població de més de 9.000 gats ferals, repartits en gairebé 800 colònies. I el que fem, bàsicament, és treballar amb una lògica de subvencions a entitats gateres, que han estat considerades també, en aquest cas, servei essencial durant la pandèmia. Hem incrementat un 10% l'aportació en forma de subvencions a aquestes entitats durant aquest any, dels 144.000 euros a 160.000 aquest any 2021. I la veritat és que s'està fent molt bona feina per aquestes entitats. És una feina molt delicada perquè sovint obliga a tenir molt present els diversos actors i les diverses situacions en les que es troben aquestes colònies. Sovint es troben en solars on hi ha obres o obres abandonades o solars abandonats en les que de sobte s'intervé per part de la propietat o de constructores, etc. I necessitem treballar cada vegada més amb un protocol de coordinació a nivell de districte, perquè cada vegada que es doni una llicència que permet, que autoritza a actuar sobre un solar en el que potser hi ha una colònia de gat feral, es faci aquest contrast, si existeix o no, es pugui actuar preventivament per poder moure, desplaçar la colònia a un altre espai. I és una feina molt delicada i que sovint podem fer també gràcies a les alertes de les entitats que duen a terme aquesta funció tan estratègica per la nostra ciutat en termes de benestar animal. Estem treballant en aquest mateix sentit, com us deia abans, amb un pla estratègic de gossos, doncs també aquí amb un pla estratègic de gats, fent una reflexió conjunta sobre les polítiques públiques a l'entorn dels gats domèstics i també els ferals a la nostra ciutat, comptant amb tots els actors més rellevants i partint d'eixos de treball segmentat, una miqueta per identificar quins són els reptes, les expectatives i quines són les oportunitats reals per millorar el benestar animal de tots els gats de la nostra ciutat, que és probablement el món més desconegut de les nostres ciutats en termes de benestar animal o d'animals de companyia. I després, si em permeteu, acabo només amb una reflexió sobre l'altre equipament important. Us he parlat del Centre d'Animals de Companyia de Barcelona. L'altre equipament important en termes de, quan parlem d'animals, a Barcelona és el zoo. Vam entomar aquest mandat molt conscients que al passat mandat al voltant del zoo hi va haver molt de soroll, hi va haver molt de debat, hi va haver
probablement massa tensions i masses desconfiances i masses senyalaments i nosaltres volíem trencar amb aquest passat, sobretot conscients que la millor notícia d'aquest passat era que s'havia acabat el mandat aprovant un nou model de gestió pel zoo i conjuntament amb aquest nou model, un nou model, per cert, de gestió del zoo que es va aprovar per unanimitat de totes les formacions polítiques del consistori a la primavera, just abans de les eleccions del 2019, i que aquest nou model del zoo, sobretot, el que feia era pivotar sobre dos eixos claus que havien de ser eixos prevalents en l'activitat dins del zoo i en el que representa el zoo i en les funcions del zoo, que és el de la sensibilització / educació i, per tant, fer una funció clara de sensibilització i educació en el benestar animal, en els animals i, per tant, de coneixement del món dels animals en la canalla, sobretot, i no només en la canalla, però principalment en la canalla. I el segon eix, formant part d'aquest ADN, de les funcions que ha de tenir el zoo, la recerca. La recerca, sobretot, des del punt de vista de la constatació que el zoo, els zoos en plural, però el zoo de Barcelona, pot jugar i juga un paper fonamental, sobretot per la preservació de la biodiversitat i fins i tot per la preservació de la diversitat vol dir per la reinserció d'animals, per la recuperació d'espècies que es troben en perill d'extinció o ja es troben extingides en el seu hàbitat natural i que des del zoo es podia treballar per recuperar aquella espècie i treballar paulatinament amb el temps per anar fent que nous integrants d'aquestes espècies, d'aquestes famílies, puguin acabar-se reintegrant, reinserint en el seu hàbitat natural. Per tant, amb una clara voluntat de treballar allò que es diu in situ, en el propi hàbitat, i ex situ, fora de l'hàbitat on viu l'espècie, en aquest cas des del zoo. I, de fet, ho estem fent. L'altre dia, per exemple, en el Patronat del Zoo vam poder escoltar la feina que s'està fent gràcies a un conveni i a subvencions i a projectes de recerca que estan tomant el propi zoo amb investigadors per reintroduir una espècie de monos que tenim en el zoo i que ha desaparegut en el seu entorn habitual i natural a Ghana i que estem treballant per reinserir-los en el seu hàbitat. I ho hem de fer de l'única manera que es pot fer, que és anar aproximant cada vegada més elements integrants d'aquesta família en hàbitats semblants per arribar al seu hàbitat natural finalment. No podem fer, com alguns pretenen, algunes entitats animalistes sortosament les menys, que alguns ens diuen el que s'ha de fer és tancar el zoo i alliberar els animals. El dia que es faci això haurem de dir adéu a tots els animals que avui tenim al zoo, perquè els animals que han viscut en el zoo tota la seva vida són incapaços de viure autònomament en llibertat i, per tant, necessitem fer aquest procés de reinserir l'animal en el seu hàbitat a través d'una feina de recerca i d'acompanyament que necessita temps i que necessita rigor, sobretot, i acompanyament. I és el que estem fent. Per tant, sobretot gràcies a aquest nou model de zoo, estem treballant amb una lògica d'inversions per millorar les instal·lacions fins al 2031 i que ja han posat en pràctica. Hi ha modificacions, alguns de vosaltres que potser hi haureu estat recentment haureu vist que hi ha modificacions importants en termes de nous espais com el del Sahel, que garanteixen un espai molt més adaptat a les característiques naturals que hauria de tenir un hàbitat com el dels lleons, també de les elefantes, que vam veure que ha estat, diguem-ho així, notícia darrerament per un documental que es va projectar a TV3 ara fa una setmana i que, malauradament, és un documental de part, no ho puc dir d'una altra manera, en què no explica per res la realitat d'aquestes elefantes que, com diu el Cito Alarcón, el director del zoo, són elefantes que estan ja en un geriàtric, perquè són elefantes
de 50 anys, que les pobres venen d'entorns molt més preocupants, com el rioloencefali o com circs, i que en el moment que van ser alliberades d'aquests entorns les van poder portar a l'entorn que els podia permetre garantir el seu benestar en millors condicions, que era el zoo. Però no les podem alliberar. Un elefant amb 50 anys, si l'alliberes, mor. No es pot dir d'una altra manera perquè és així, i això t'ho diuen els més coneixedors d'aquesta espècie, i per tant és a qui hem d'escoltar. Seguim treballant en aquesta línia, convençuts que els zoos, i per tant el Zoo de Barcelona, ha deixat de ser, i ha de deixar de ser, els que no ho han deixat de ser, allò que havien estat en el passat, un museu on anar a veure els animals durant 5 minuts i marxar cap a casa després d'haver tingut la sensació que veies un espectacle. Això ja no ho és el Zoo de Barcelona des de fa temps, i hem de lluitar perquè no siguin això els altres, els que encara ho són en el futur, però el nostre ja no ho és. Està treballant sobretot per la preservació de la biodiversitat i per la reinserció dels animals que s'han extingit en els seus hàbitats naturals. I fent-ho de la mà de la dignificació dels espais i del treball amb universitats i amb centres de recerca, com ho estem fent a nivell de zoo. No sé si deixar-ho aquí, perquè és que em temo que si començo a parlar d'altres línies de treball no tindré temps de sentir-vos, i el que voldria sobretot és tenir temps per escoltar també les vostres preocupacions i com ho veieu. I sento, segur, Aurora, haver-me allargat més del compte. Aurora, no et sentim. Ahora me sentéis. Que decía que nada, que esto ha sido una clase magistral, porque además es eso, una ciudad como Barcelona tan enorme, con tantas... Yo cuando hablabas... Yo que la experiencia la tengo con las colonias ferales, ¿no? Con el tema de los gatos, y cuando me has dicho la cantidad de gatos y de colonias ferales, y bueno, por suerte seguro son diferentes entidades, con lo cual, pero esta era la primera pregunta, si me permiten los compañeros, empiezo yo con esta. ¿Cómo es tu relación, tu relación personal, si es que la hay, y también a nivel de regiduría con las diferentes entidades? Porque a veces tienen sus complicaciones, no siempre es fácil. Por una parte, quería que nos dijeras cómo es esa relación con lo que son las entidades. Después también están las grandes organizaciones, porque claro, Barcelona como ciudad importante tiene las pequeñitas asociaciones que, por ejemplo, en el tema gatos trabajan más las pequeñas que las más grandes, pero después tenemos organizaciones como Anima Naturalis o como puede ser Libera, que son pues las que dan caña en otros temas. Y querría saber pues cómo es la relación con las grandes organizaciones, con las pequeñitas, y después también pues con la ciudadanía. O sea, ¿cómo se lleva desde la Regiduría de Bienestar Animal tantas teclas con tantos ámbitos diferentes? Bueno, jo, si em permets, Aurora, jo voldria reiterar que gràcies a les entitats animalistes podem treballar com treballem, des de molts punts de vista. Abans us ho deia, des del punt de vista de que sovint la capil·laritat que et dona la riquesa de les entitats animalistes de la nostra ciutat ens permet tenir moltes més antenes en la ciutat a l'hora de dir alerta, que això em sembla que aquí hi ha un problema, alerta que aquí aquesta botiga, alerta que aquí, o alerta que estan començant a fer obres en un espai on hi ha una colònia i que és impossible, des dels propis recursos de l'Ajuntament, poder-ho veure i menys encara anticipar. Aquí la gràcia és anticipar-se, però com a mínim, a nivell d'alertes, és molt important la capacitat que tenen les entitats de poder-nos fer aquestes alertes. I després, importància també des d'un altre punt de vista, ja no només per les alertes, sinó també per la gestió. És a dir, el que fan les entitats, que t'he de dir a tu, el que fan les entitats que treballen amb les colònies de gats ferals és una funció importantíssima. No em vull imaginar què passaria si no la fessin.
I per això, perquè l'Ajuntament no té recursos per fer-ho. No en tenim. Recursos humans no en tenim. I per això el que fem és assumir com a mínim la part de responsabilitat que tenim a través de la convocatòria de subvencions, en l'ajuda, com a mínim, de les despeses que suposa estar present en el dia a dia alimentant aquestes colònies i gestionant-les. I, per tant, des d'aquest punt de vista, estem convençuts que són entitats imprescindibles per poder treballar colze a colze. I per això hem intentat treballar sempre des d'aquesta consciència tant en el Consell de Convivència i Defensa dels Animals de Companyia, que és el Consell de Participació en termes de benestar animal, com a tot arreu on ens veiem. I ens veiem també, per exemple, en el patronat de la Fundació del Zoo, i també ens veiem allà. Sí que et diré que aquí, evidentment, com a tot arreu, la relació és més fàcil o menys en funció de les persones que hi estem. No us ho puc dir d'una altra manera, és així. Això passa a tot arreu. En una escala de veïns, la relació és més fàcil o menys amb uns veïns o amb uns altres. I per què? Doncs pel tarannà que tenim uns o que tenen els altres. Amb aquesta relació que ens demanaves, Aurora, entre entitats animalistes i Ajuntament, és una relació molt fàcil en uns casos i en d'altres, pel tarannà de la persona que hi ha al darrere. I el tarannà de la persona que hi ha al darrere no té per què ser només l'únic element. Jo aquí també vull situar un tema importantíssim que ja us el situava abans, que és el passat mandat, el llegat. Jo crec que el passat no ajuda des d'aquest punt de vista. La tensió amb la que es va viure en segons quins temes al passat mandat no ajuda. I per tant això va generar, és com ho he intuït, com ho he sentit des del principi d'aquest mandat, una sensació de, mira, jo en principi voy a desconfiar de ti. Llavors, dius, i no pots dir, no, confia. Bé, ho pots dir, clar que ho pots dir, però no pots aconseguir revertir-ho, això, a la primera, senzillament perquè els dius, no, que jo voy de otro palo, o és que no, jo soc d'una altra manera, no, és que per mi aquesta política sí que és important. És igual, perquè probablement en el passat mandat també els deien que era important. En el passat mandat, quan hi va haver tota l'atenció al voltant del nou model de zoo i els que demanaven tancar el zoo i els que deien no, el zoo el que s'ha de fer és reconvertir-lo en un espai de recerca i de protecció i de defensa de la biodiversitat, també hi van haver colzes i ginolls pelats des del punt de vista de les expectatives. I amb això treballem i no podem obviar-ho també. Per tant, intentem, diguem-ho així, no defallir quan ens trobem algú que ens diu, anava a dir, cul d'ase, per dir-ho suaument, o que ens diu que no defensem prou bé els drets dels animals. Ho estem fent amb la millor de les intencions, abocant-hi tots els recursos que tenim fins a l'últim cèntim, intentant fer créixer, com hem fet amb les subvencions a colònies de gats ferals, un 10% en un any on hi havia Covid, i per tant hi havia retallades de pressupost, l'hem incrementat, però també en som conscients, mai és suficient. Nosaltres en voldríem més de recursos. Per tant, les entitats que també, i per tant aquí ho exigeixen a nosaltres, i per tant quan des de Parcs i Jardins es diu que potser regularan l'entrada a parcs i jardins amb horaris i amb segons quines hores deixaran entrar amb gossos i amb segons quines hores no, i no ens ho comenta abans, i rebem nosaltres les crítiques, què hem de fer? Doncs entomar-les. I això sí, anar a veure parcs i jardins i dir, home, no, així no. Vull dir que esto va en el pack. I ja sabem que s'ha de treballar des d'aquesta consciència i, en tot cas, no defallir, perquè n'estic convençuda, i de fet ho repeteixo a cada reunió, que tots els que estem treballant, bé des de la nostra àrea, bé des de qualsevol entitat animalista, bé des del zoo, bé des del Centre d'Animals de Companyia, bé des de les entitats de voluntaris, bé des de qualsevol actor en aquest àmbit, efectivament, tots vosaltres, tots els consellers que esteu, tots els referents, i un entorn com el que estem ara, amb una sectorial de benestar animal, tots volem el millor pels animals.
L'altra cosa és quina disponibilitat tenim i quin coneixement tenim i quina oportunitat tenim, diguem-ho així, sobre incidir en quins recursos destinem en això. I això, doncs, ja us ho dic, per mi el pressupost de benestar animal és molt inferior al que hauríem de tenir. Però en un moment on ho heredes i et passen estrictament el que hi havia i de sobte al cap de 7 mesos et ve una pandèmia i ja creixen les necessitats per fer front a coses tan bàsiques com tenir un sostre o tenir un plat calent a taula, defensar la necessitat d'incrementar el pressupost de benestar animal costa. No us ho diré d'una altra manera perquè costa. I ho seguim defensant, però costarà. En el curt termini costarà i ho seguirem defensant, òbviament, i tant de bo ens en sortim. En tot cas, aquest mandat ho hem pogut fer, com a mínim, incrementant un 10% les subvencions a gats ferals i ens pensàvem que hauríem de treure 50.000 euros d'una convocatòria general de subvencions i al final, com que no va ser ben acollida la decisió, òbviament no va ser ben acollida, doncs vam poder dir, veieu, aquells que ens deien assumiu la retallada, van dir, veieu quines són les conseqüències i al final va arribar un paquet de 50.000 euros addicional que va ser el que ens ha permès treure una convocatòria específica per cobrir aquelles activitats de sensibilització, d'educació en la defensa dels drets dels animals que són també i continuen sent imprescindibles si volem evitar aquestes situacions d'abandonaments, de maltractaments i d'evidència que no tothom es planteja la convivència amb un animal des d'una lògica de tinença responsable, que és el que us deia que hauríem de tenir. Lluís, em sembla que també demanava la paraula, no? Sí, ho sento si em paro perquè estic en un hotel i va l'internet una mica malament. Jo tinc un dubte, i em faig ressò de molta gent que m'ha fet la pregunta, i no només gent del PSC, sinó també fora d'amics meus i tot això, que és, jo, per exemple, quan estudiava als Salesians de Sarrià ens van venir els del SO 21 i ens van presentar un projecte molt maco, tot molt bonic, tot perfecte. I el neguit que tenim molts joves és si realment aquest serà el model de futur del SO de Barcelona o serà un altre model. I també perquè és un tema que m'interessa. Aquest és l'únic dubte. De fet, la plataforma que defensava això, la plataforma Zoo 21, són els que, en definitiva, el que pretenien era tancar el zoo. I això és el que es va acordar, i torno a repetir, per consens de totes les formacions polítiques en el passat mandat, de totes, que això no seria. I es va adoptar un nou model de zoo que, com us deia, pivotava sobre la necessitat de garantir la funció de preservació de la biodiversitat i, per tant, de recerca del zoo i de sensibilització i educació. El que em preocupa sovint és que normalment quan es plantegen aquests projectes per una banda molt positivament, com tu deies, aquesta sensació que deies, Lluís, semblava molt bonic, però que acaben vehiculant-se, i també us ho vull dir molt clarament, amb acusacions absolutament falses, com per exemple les acusacions que s'han fet per part d'alguna entitat de que al zoo es maltracten animals. O que es decideix quins animals viuen i quins no. I això és molt greu. I s'ha dit. I s'han fet rodes de premsa per dir això. I això és el que em preocupa més, perquè jo us ho deia abans, aquí tots els que estem al voltant d'aquests temes, tots ens estimem els animals i tots hi som perquè hi estem convençuts. Que ho vegem de maneres diferents no ens habilita a mentir sobre el que fan els altres, els que defensen opcions diferents. Opcions diferents no és de defensar o no defensar els drets dels animals, sinó de quina és la funció que ha de tenir un zoo. O si han d'existir zoos en el futur.
I llavors, jo crec que en això, probablement, vaja, jo també t'he de dir, Lluís, jo no hi vaig ser en aquest debat al passat mandat. I, per tant, no us puc parlar en primera persona, no us puc parlar des del coneixement de primera línia de com es va viure, però sí que m'he trobat una mica amb, anava a dir, les despulles del camp de batalla, post-debat o post-batalla. I crec que això no ens ho podem permetre, perquè tots els que estem defensant els drets dels animals podem considerar que s'hauria de fer més cap aquí o menys cap aquí. Nosaltres hem tingut debats superinteressants en el Consell de Defensa i Protecció dels Animals sobre si s'han de fer campanyes d'adopció per Nadal o no. I hi havia entitats animalistes que deien i tant, perquè s'ha d'afavorir que no es comprin. I per Nadal, siguem realistes, se'n compren molts que et regalen un gosset dins d'una capsa. Per tant, ho hem de poder evitar. I d'altres entitats deien no, és que si fem campanyes d'adopció per Nadal, estem assumint que es poden regalar animals i que són objectes. I jo puc entendre les dues posicions, però no necessito menys tenir-les. L'una o l'altra, si penso d'una manera o de l'altra. I això és probablement el que ha faltat, una miqueta aquesta mirada, una miqueta de dir, bé, discrepem sobre segons quines coses, però més enllà d'això, tots volem, en el fons, treballar perquè cada vegada més els drets dels animals estiguin més garantits. I per tant, home, ja no és un tot o un res, és com anem avançant cap a aquest horitzó. I no podem avançar de res a tot, haurem d'anar avançant a passes. Pot semblar que el ritme d'avançament és més lent o menys, però això no cal que ho transformis en dir és que si vas lent és que maltractes. Ostres! I probablement és una miqueta el que m'expliquen, i m'han explicat, diguem-ho així, que es va viure i sobretot a mi el que em preocupa al final, en el cas del zoo, particularment, i si un dia voleu fer una sessió específica sobre zoo, encantada, també us ho dic, i us expliquem les inversions que s'estan fent i com s'està treballant, en quins projectes de recerca. Però en el cas del zoo el que em preocupa addicionalment és que hi ha un equip de treballadors i de cuidadors excel·lent, únic, que quan es fan aquestes acusacions se'ls està acusant personalment amb ells de dur a terme aquestes pràctiques, que estan a l'antítesi del que fan cada dia, que s'hi estan deixant la pell, que mentre tots estaven tancats a casa, ells anaven cada dia a cuidar els animals, perquè s'havien de continuar alimentant, perquè s'havien de continuar obrint i permetent que es mobilitzessin i fent-los jugar, perquè es moguessin, perquè necessitaven tenir moviment, encara que els estigués tancat. I ho feien ells. I mentrestant a casa seva hi havia els problemes que hi havia, però ho continuaven fent. Per tant, jo crec que en això sí que tenim, crec, probablement un dels principals reptes, que és intentar prendre consciència tots plegats que estem en el mateix tren en defensa dels drets dels animals i que, per tant, al principi hauria de ser de confiança i després d'exigència, però de confiança, no de desconfiança. Ara, ja et dic, jo no vaig estar en el debat en el passat mandat i, per tant, no et puc entrar en la meva experiència personal sobre com es va plantejar aquesta proposta específica. Ja t'avanço que segurament des de Joventuts et demanarem una jornada sobre el zoo perquè és un tema que insisteixen molt en aquesta línia. Encantada. Jo volia... Aurora, em deixes? Dones la paraula? Aurora? Sí, sí. Vale. Digo que tan bajito, sí. Sí, lo del zoo em sembla superinteressant que, a més, poder escoltar dues parts està també molt bé, perquè no? Si només veieu escoltar una part, doncs està bé escoltar l'altra i
I jo crec que alguna de les persones que estan fent aquesta transició estaria bé que també les poguéssim escoltar. Segurament també soc de part, no? Perquè conec a cuidadors que es deixen la pell allà i que em sembla d'una... Jo he estat en alguna de les reunions que parlava la Laia d'algunes entitats i és francament lamentable les acusacions que estan fent públicament. Però bueno, això és un altre tema. No, jo volia agrair també la feina que estan fent des de l'àrea de l'AIA, que és que això es portava de manera molt centralitzada, i ara estem començant a participar als territoris. Quan dic territoris estic dient que ara els diferents districtes comencem a tenir... Ara anem a aquest Consell de Participació que no contemplava que poguessin anar als districtes, anem d'urgents, no? Però bueno, ja tenim veu i per tant estem mirant aquesta planificació de les zones d'ús compartit i ara comencem a tenir els territoris també responsables, consellers i conselleres responsables d'aquest tema i per tant això jo crec que és un avançament. Penseu que cada districte és com a vegades 3 ciutats de l'àrea metropolitana juntes, cada districte, no? I és sorprenent que es portés una política tan centralitzada i jo crec que això també és interessant perquè és una manera de, després de baixar al territori i poder parlar amb les entitats, però també als de veïns i tal, que també estan interessats en aquest tema, des de posicions diferents, com sempre, que si l'espai públic és només pels veïns o només pels nens o només per la gent gran o com compartir amb els animals de companyia, per mi és una política iniciada amb aquesta etapa de la Laia que és d'agrair, que és aquesta descentralització. ¿Hay alguien más que quiera preguntar? Yo, Laia, sobre lo que habías comentado antes, a lo que decías antes del zoo, de cómo trabajar, quería preguntarte, hay muchos municipios pequeños, evidentemente, sobre todo los ayuntamientos pequeños se quejan mucho, pero también los que son un poquito más grandes, de la falta de recursos, de cómo la ley de protección animal recae prácticamente toda la responsabilidad mayoritariamente en los ayuntamientos, pero después no hay ayudas. Y tú ahora que hablas, pues eso, ¿no? Precisamente antes hablabas del dinero, de los voluntarios, de que sería insostenible una gestión animal en una ciudad como Barcelona si no fuese a través de los voluntarios y los recursos que ponen los voluntarios como trabajo propio, que no cobran, pero también a veces de su bolsillo, porque bueno, a veces ponen hasta dinero para la comida, en este caso de los gatos y demás. Entonces, ¿estás de acuerdo también que faltan recursos por parte de la Generalitat? Que estaría bien en este caso, no sé, que la Generalitat tomara algún tipo de responsabilidad. Y bueno, yo soy una defensora, de hecho nosotros lo llevamos en el programa electoral, de hacer una dirección general como la que hay en Madrid, ¿no? Que un poco centralice la gestión del bienestar y la protección animal en Catalunya. Pero ¿qué te parece el tema de los recursos? Jo et diria que segur que en falten molts i ens trobem amb moltes coses. Per exemple, per la inspecció de botigues, amb veterinaris. És a dir, no em vull equivocar, però crec que el departament de... Bueno, ara ja no sé com es denomina, però per entendre'ns, ara és agricultura, és on ha anat a parar agricultura, ramaderia, alimentació i transició ecològica, crec que n'hi diuen, i aquí hi ha tota la part d'animals. Hi han posat tota la part d'animals. Doncs, quan estava a territori, fins ara, fins a les últimes eleccions, i per tant el que hem fet és heredar-ho tot, tenia un inspector per tota l'àrea de Barcelona, no dic ciutat de Barcelona. Un. Clar, què ens trobem nosaltres? O ho fem a Barcelona nosaltres o no hi podem confiar. I nosaltres tenim els recursos que tenim. I les inspeccions les hem d'acabar fent amb la Guàrdia Urbana. Però és que la Guàrdia Urbana també fa falta per vigilar els carrers i per temes de seguretat de la pròpia ciutat.
Per tant, tenim la sort que som Barcelona, però efectivament, com tu dius, Aurora, i la resta de municipis, costa molt de fer-ne seguiment sense recursos. I és veritat que, en aquest sentit, aquest no ha estat un tema prioritari. No ho ha estat. I a Barcelona vam tenir la sort, perquè ens la vam treballar tots plegats, vull dir, qui va estar en aquell moment, de dir, volem ser una ciutat exemplar en tinença responsable i, per tant, volem una normativa que sigui potent, que ens permeti... I tot i així, no es va dotar dels recursos necessaris. Sort de les hores que hi aboquen la petita unitat de l'Oficina de Protecció d'Animals i sort d'haver pogut trobar bé una relació fantàstica, com deia, de col·laboració amb les entitats i els voluntaris. Però si no, estaríem amb una mà al davant i l'altra al darrere i, en canvi, amb una norma que t'obligaria a ser molt proactiu. Per tant, sí, necessitem una Generalitat molt més potent en termes ja no només de regulació, sinó sobretot de recursos posats a disposició també de les realitats municipals i no només, per entendre'ns, de les granges de ramaderia, que és l'àmbit des del que analitzava la política relativa a animals. Crec que l'Àngels havia aixecat la mà abans de... Vale. Jo després és una idea relacionada amb aquest tema. Vale. Sí, gràcies. Me sentiu bé? Sí, sí. Vale. Bueno, Laia, encantada d'escoltar-te. Jo te parlo des de les Terres de l'Ebre, de la Federació, i el que comentàvem de la importància que parlaves al principi, ben bé no sé si és una pregunta, és una demanda d'auxili, no sé ben bé el que és. Parlaves de la importància de les ordenances municipals i d'aplicar-les. Però, clar, quan et trobes davant de municipis que tenen ordenances municipals i tinença d'animals del 2006 i basades en la llei del 1988, com te puc parlar del meu poble, que és Amposta, que són 21.000 habitants, vull dir que tampoc no és un poble tan petit, o te trobes municipis que l'Ajuntament ni fa conveni en cap tipus de protectora, quan per llei és així, i la sensibilitat municipal, tot i, per exemple, des de la Diputació de Tarragona hi ha subvencions per als ajuntaments per a poder utilitzar-los en el tema de benestar animal, i ni tan sols els ajuntaments es dignen a sol·licitar la subvenció, quan te trobes en tots aquests murs que són molt complicats de tombar, perquè, clar, d'alguna manera, qui ve a tu, en el meu cas, perquè porto la Secretaria de Benestar Animal aquí a Terres de l'Ebre, qui te ve a tu són totes les associacions, protectores, progats, i, clar, te vas topant en cada ajuntament perquè ells necessiten, no tenen conveni, l'Ajuntament no està per la labor, l'Ajuntament no té diners i, clar, és una mica la situació que estem patint com a altres municipis, no vull dir tampoc que sigui aquí, però és això, és la falta d'implicació, la falta de sensibilitat dels ajuntaments. I jo crec que des del municipalisme és importantíssim poder fer la feina, perquè realment tu dius, les ordenances municipals ara mateix a Barcelona són les que comentaves i l'èxit que esteu tenint i el treball constant de molta gent. I clar, aquí a la zona Estamó, que és la realitat que jo visc, perquè que he vist aquí, és això, és ordenances de copia-pega que ni tan sols s'apliquen, que per ficar denúncies per no portar un morrió, un gos sí, te trobaràs totes i més, però que en tema d'implicació com a sensibilitat com a ajuntament, que zero o menys. Encara llavors, clar, és aquesta lluita constant, que dius, és que tens estar recursos, perquè te comentava, tens de la Generalitat, se poden demanar subvencions perquè les trauen, de la Diputació també se'n trauen a Tarragona. I és que quan vas a mirar quins ajuntaments han demanat la subvenció, és que te cau tot en terra, perquè és que hi ha comarques que és que no hi ha cap ajuntament que hagi demanat la subvenció, que te diuen, la vols per a esterilitzar, i clar, és aquesta lluita constant, que finalment arribes a
a un agotament, clar, perquè és que és la lluita, més forma part d'un voluntariat, d'una protectora, que també vius el dia a dia que estàs en lluita en aquest ajuntament, no? I una mica és deixar-ho així damunt de la taula per veure, o sigui, veure la situació que d'alguna manera a Barcelona s'està aplicant i que funciona i veiem que és bé, però clar, és la llàstima també de la poca sensibilitat de lo que són els ajuntaments. Simplement era això. Gràcies. Si em permets, Aurora, si em permets, Aurora, abans em sembla que havia demanat la paraula la Carme, però per contestar una miqueta el que deia l'Àngels, jo crec que és clau que cada vegada siguem més exigents en aquestes polítiques, però al final això és la imatge de la societat. És a dir, al final les administracions responen a les exigències també, és a dir, aquí hi ha una relació, mira, el Lluís abans plantejava un tema que és sensible, no? I deia, bueno, des de joventuts volem parlar més d'aquest tema. Què ens està dient? El que ja sabem, i cada vegada hi ha més sensibilitat per aquests temes. I això és la millor notícia. Això vol dir que cada vegada hauríem de ser, en coherència, més exigents. I això també vol dir que llavors exigirem més als ajuntaments. I potser serà més determinant, no? L'Aurora deia abans, parlava del programa electoral, potser serem més exigents, tant de bo, creu els dits, no vull anar amb el lliri a la mà, a l'hora de decidir a qui votem, si ens importa tant aquest tema, a mirar què és el que opinen sobre aquest tema en el programa o què es comprometen, una formació o una altra. I per tant, després els hi demanarem que des de l'Ajuntament, si estan governant, doncs que ho exigeixin. Ara, també et dic, Àngels, jo crec que hi ha una part que va més enllà dels ajuntaments, que és que hi ha molts ajuntaments, tu parles des d'Amposta, però hi ha molts ajuntaments que no es poden permetre perquè no tenen recursos per posar-se a regular i menys encara a donar subvencions. I per tant, al final és molt important sota quins paraigües et mous normativament parlant, no? I aquí és important què fa la Generalitat o què farà l'Estat. Ens consta que la Direcció General de Drets dels Animals del Govern de l'Estat està treballant per avançar en la modificació i l'actualització del marc normatiu. Bé, doncs vinga, ja tenim bones notícies. Sovint aquests marcs normatius que en aquest àmbit hi ha una part, diguem-ho així, que cau en cascada, obligaran aquells que potser no tindrien la intenció de, o perquè no els exigeixen, o perquè no els hi surt d'ells mateixos, a haver-se d'adaptar. Per tant, ho dic per treure pressió únicament sobre els municipis. A vegades també podem pensar en una lògica de des del govern de l'Estat, en termes de millora del marc regulatori, com podem avançar? I de la Generalitat, perquè aquests mínims cada vegada siguin més exigents. Deia, a Barcelona tenim la sort que vam entomar aquesta ordenança. I això fa que puguem, perquè creiem, exigir més en el seu compliment. Si no la tinguéssim, podríem exigir menys. La sanció que hem imposat a Milanuncios i a Vivo no la podríem haver imposat si no hi hagués una ordenança que diu que no es poden vendre cadells per sota de 4 setmanes, que no es poden vendre cadells que no s'acrediti que tenen tot el control veterinari fins aleshores, que no es poden vendre els cadells que no estiguin amb tota la documentació reglada. I que no es poden vendre cadells si les instal·lacions a les que es venen no tenen determinades condicions. I això és perquè ho tenim a l'ordenança. Bé, mirem-nos-ho. Hi ha una part que potser l'ha de continuar regulant o l'ha de poder continuar regulant cada municipi, però i si des d'altres àmbits amb competència pugessin el llistó i alerta i donessin recursos, perquè normalment el que passa és que si només puges el llistó en termes d'exigències de normativa però no els hi dones recursos per complir, l'Ajuntament de torn, per voluntat que tingui, no té una maquineta per fer diners. Vull dir que jo crec que al final tenim la sort que cada vegada hi ha més exigència, més sensibilitat, i per tant això també em fa creure que anirem avançant cada vegada més en voler que les regulacions siguin millors,
i voler que els pressupostos siguin millors per afrontar aquestes polítiques. No sé si, Carme, tu No, volies jo dir si alguna voleu, cosa? com després us faré una proposta, perquè a mi Sí. m'agrada fer propostes per treure alguna cosa positiva de les reunions. El Sergi, em sembla que el Sergi Sí. ha demanat la paraula. Sergi volia A parlar veure què us també. sembla després. Sí, hola. Jo d'entrada volia disculpar que m'he hagut d'ausentar durant una bona estona i m'he perdut part del fil, però estant a la Comissió de Medi Ambient hem coincidit amb aquesta sensibilitat i una mica sabem en què esteu treballant. No? Però jo volia, com a arquitecte que soc, us volia fer un parell de comentaris que no sé si poden afegir alguna informació. Com a arquitecte soc de l'Ajuntament de l'Hospitalet, he observat que l'ordenança del civisme diu que per tenir un gos a casa has de poder demostrar que tens 6 metres quadrats per destinar-li amb ell. Això és un estàndard superior al d'habitabilitat de la Generalitat per a les persones. Perquè les persones has de tenir, l'habitació mínima són 6 metres, però pots descomptar l'armari. De manera que amb 140 metres pots tenir un adolescent vivint tota la seva adolescència o infància i joventut tota la vida en una habitació de 140 metres. I aquest és un tema que hauríem de millorar a l'estàndard d'habitabilitat, del decret d'habitabilitat de la Generalitat, com a mínim mitjançant la Carta Municipal de Barcelona, perquè a Barcelona això no passi. Perquè si un gos té dret a tenir 6 metres, una persona també el s'hauria de tenir. No s'hauria de poder descomptar l'armari. Aquesta és una. I l'altra anècdota és que passejant pel Passeig de Gràcia vaig entrar a la botiga de la Linda McCartney i vam preguntar, la meva companya va preguntar una tela que hi havia molt especial i diu, mira, aquesta tela la fem amb seda que es fa un cop ha marxat ja la papallona del capoll. De manera que es veu que normalment es bullen els capolls perquè el fil de seda no es trenqui i la papallona dins es sacrifica la papallona. I ella ven la roba més cara perquè la fa amb seda que s'ha foradat perquè han deixat sortir la papallona, l'han deixat escapar. Vull dir que aquesta sensibilitat arriba fins a la moda. Hi ha persones que venen teixits que protegeixen la qualitat de vida dels animals que han proveït el fil aquest, com són les papallones d'un cuc de seda, que ja em diràs, és un animal molt petit que no s'aprecia. Disculpa, en el cas de la McCartney, si no m'equivoco, és vegana. Vull dir que és una activista animalista, aquesta dissenyadora. Aleshores, està bastant molt compromesa amb el tema animal. Sí, és vegana, Sí. Deixo la paraula a Laia. No, gràcies, Sergi, perquè mira, jo no ho sabia, o sigui que m'ha anat bé l'alerta i ja estaré més atenta. I és veritat el que deies inicialment, òbviament. Aquí tenim molta feina a fer en termes de coherència amb les exigències de drets ben bàsics. Totalment. De totes maneres, perdona, això que has dit, Sergi, m'ha sorprès molt perquè a la llei de protecció animal no diu res. Així com sí que diu que un animal no pot estar fora en un balcó o una terrassa que no tingui uns metres quadrats, això sí que ho diu i té la seva lògica, perquè hi ha animals que els tenen tot el dia ficats en un balcó petitó. Amb habitacions deu ser l'ordenança d'Hospitalet que ha fet aquesta, perquè la llei no ho diu i m'ha sorprès, t'ho dic de veritat, no, perquè a més conec moltes famílies amb animals que tenen un pis, un apartament petit i és veritat que si tens més de 5 animals has de demanar nucli zoològic i ja canvia les condicions en què has de tindre aquests animals. Però si tu tens un gos, inclús 2 o 3 o 3 gats, doncs m'ha sorprès, la veritat, no ho sabia perquè la llei no diu això. Jo ho vaig llegir, està escrit a l'ordenança, ho vaig llegir fa uns anys. Ho vaig llegir fa uns anys i després al llegir les ordenances d'habitabilitat de la Generalitat em va sorprendre que defensaven més els metres quadrats d'un animal que d'una persona. Que a mi em sembla molt bé pels animals, però em sembla que no s'ha de revisar el decret d'habitabilitat. Millor, no? Ara fa anys que no l'he mirat, potser la tornaré a mirar demà passat, quan vagi presencial, la tornaré a mirar, a veure si encara hi és. Però hi era, aquest estàndard de 6 metres hi era obligat.
Àngels, em sembla que també volies dir alguna cosa, no? Has aixecat la mà? Sí, no, Aurora, ja he parlat ara. Era per al torn d'abans. Gràcies. Que volies. Algú més? Alguna company que vulgui comentar alguna coseta més? Aurora, si em deixes fer una proposta... I tant. Vale? Pues mira, Endavant. quan comentaven els recursos, que heu comentat el tema dels recursos dels ajuntaments, hem de tenir en compte que molts ajuntaments, jo estic recordant, Rubí, nosaltres teníem una despesa ja fa anys, ara serà més alta, però una despesa només quan recuperaves els gossos i gats que te venien i havies de tenir-los cuidats i tal, hi havia una despesa anual de quasi 300.000 euros. Jo ho recordo perquè era un tema molt punyent, perquè en moltes ocasions de serveis socials teníem menys pressupost. Però per què? Perquè la llei aquesta ens obliga i, a més, hi ha responsabilitat penal als responsables polítics sobre aquest tema. Va ser una llei molt avançada, i en Espanya és la llei més avançada, però es va fer una llei que ara incompliria tota la normativa, que és que fer una llei donar una competència sense recursos. Això és un tema que s'ha parlat moltíssim a la Federació de Municipis de Catalunya, i ara que tenim un govern a l'ombra i que jo crec que això és una responsabilitat de la Generalitat de Catalunya, que per això va fer també la llei i tothom va estar d'acord, però no va pensar com ho faríem, ja no els ajuntaments mitjans, sinó els petits, que és impossible. És més, a la federació tota l'estona s'explicava com hi ha ajuntaments que tenien més recursos i els companys d'altres ajuntaments portaven els gossos a l'altre municipi que estava a la frontera perquè el cuidessin, perquè clar, no teníem recursos. O sigui que estem parlant de coses d'aquestes. Home, ara que tenim un govern a l'ombra, podria estar bé fer una apel·lació, alguna intervenció, no sé com, en quina figura interpel·lar el govern precisament perquè modificar aquesta llei perquè garanteixi recursos als municipis. Per una qüestió també de competències, perquè això no és normal que un municipi que té 500 habitants i que quasi no té pressupost, doncs resulta que ha de tenir una partida molt important per a aquesta despesa. Que l'ha de tenir, però que qui té recursos que ho posi. Ho dic com a idea. I a mi, pensant i escoltant a vegades, parlant amb l'Aurora i l'altre dia també parlant amb la Laia, home, la coordinació de polítiques de benestar animal al PSC dintre dels municipis podria estar bé fer alguna mena de grup, alguna cosa de coordinació de polítiques per bones pràctiques, per coordinar, per coses a dir-li a la Generalitat. En la llei de l'Estat també jo crec que podríem intervenir. L'Ajuntament de Barcelona segur que ho ha fet, però igual també en la perspectiva, jo sé, per exemple, les Terres de l'Ebre. Aquest cap de setmana hem estat restituint un problema de maltractament animal evident, no? Bé, a veure, ho dic també per ajudar-vos, perquè jo sé que és complicat, no? És un tema complicat en el territori, però sí que és veritat que hi ha ara cada cop més consciència, el nostre propi partit també hi ha més consciència, no sé, era una idea, jo ho deixo aquí, ho llenço, Aurora, vosaltres, Laia, però que coordinar polítiques d'aquesta mena, nosaltres ho estem intentant també des de la transició ecològica i la transició energètica, i a veure si ja passa aquesta pandèmia d'una vegada, si podem ja ser més ràpids i més àgils per tirar endavant un fòrum de regidors que hem endegat, però que tots junts no estem treballant amb bona velocitat per la pandèmia, perquè no ens podem quasi reunir, però que podia ser una idea. A veure què us sembla. Bé, són dos, en realitat. Dues idees. No et sentim, Aurora. Jo us volia fer... no sé si ha de parlar algú. L'Aurora estava intentant parlar. Vale, parlo un momentet, Sergi, i després et deixo la paraula. Era el que deia la Carme, que jo estava esperant qui portaria el tema animal en el Parlament, dels nostres, que clar, encara no ho sabíem. Ara em sembla que serà la Sílvia Paneque, que portarà, i aleshores ja havíem parlat, inclús amb la Sandra, en algun moment que hem pogut parlar, d'aviam si podem fer una reunió per això, per posar en marxa, perquè de propostes, home, a mi m'agradaria, per exemple, les dues que portàvem més importants en el nostre programa electoral, que a més van tindre molt bona acollida per part de les organitzacions
organitzacions animalistes, que eren la Direcció General de Bienestar i Protecció Animal i la reglamentació de la llei, perquè al final tenim una llei molt avançada però que no està reglamentada. Això ho portàvem nosaltres i vaja, estaria molt bé que ho poguéssim, no sé, o d'alguna manera treballar, proposar. I una altra cosa és el tema recursos. És que jo trobo, home, jo sobretot que conec molts ajuntaments i ara n'hi ha companys que ens demanen ajuda i que parlo directament. Ara tinc una mica més d'experiència amb companys i companyes dels ajuntaments i és que no n'hi ha recursos. És que és molt injust. És molt injust perquè és que tens, a més, ara passa una cosa, que hi ha, clar, estem avançant molt en el tema animal. Aleshores, el que sí que trobo, que és una mica el que deia l'Àngel, em sembla, que anava per aquí. N'hi ha ajuntaments que s'han posat molt les piles i estan superconscienciats i estan fent una feina boníssima. O sigui, s'han posat ja a treballar. N'hi ha els que no és que estiguin treballant molt, però són conscients de que s'ha de treballar i comencen a veure que és necessari. I després estan els que no fan res. I encara estan els que no fan res i els importa un pimiento i a sobre inclús estan incomplint alguna llei. O sigui que tenim aquesta graduació amb la feina que estan fent els ajuntaments. Però de totes maneres, sigui com sigui, els recursos són imprescindibles. Perdona que et talli, Aurora, perdona que et talli. És per veure la partida pressupostària per a bous a municipis d'aquí i veure la partida pressupostària per a benestar animal. I no vull obrir cap meló perquè això és per parlar llarg, però és així. Clar, i a més n'hi ha molta diferència, per exemple, del que fan a Terres de l'Ebre, del que es fa a Barcelona, del que fa a lo que és a l'àrea metropolitana de Barcelona. És que ara n'hi ha molts... Clar, trobes molta diferència a la manera de gestionar. A Terres de l'Ebre em sembla que és una mica com un microclima, per desgràcia, en aquest tema, perquè al final és on està focalitzat el tema correbous i això ho canvia tot. És que això ho canvia tot, perquè inclús jo m'he trobat, i passa amb la tauromàquia, ajuntaments que no volen fer res de bienestar i protecció animal perquè entran en contradicció amb el que hacen con los toros. Entonces, clar, si fan polítiques contra el maltractament, aleshores què passa amb els correbous o amb els toros? I a vegades inclús hi ha aquest problema de contradicció i prefereixen no fer res per no veure's amb aquesta dicotomia o esta contradicció. És complexa, sí. Sergi. Disculpa, Aurora, un moment, sobre una cosa que acabes de comentar. Perdona, Sergi, és que acaba de sortir el tema dels toros i de més, però és que després ens trobem amb aquestes històries de que arriba una proposta al Congrés i nosaltres donem, en certa manera, el vistiplau perquè es puguin retransmetre el que són les corrides de toros a la televisió pública. Llavors, de vegades entrem en nosaltres mateixos en certes contradiccions. Sí. El tema de la tauromàquia i correbous, que a més està lligat directament, ho lliguen directament amb tradicions i cultura, és una lacra. Jo parlo clar des de la vertiente animalista, o sea, es una lacra. Para nosotros como animalistas, nosotras, una lacra, pero es que yo creo que lo es como sociedad, porque entras en contradicción con todo lo demás. Es decir, estás hablando de que no al maltrato, aquí en Cataluña, que tenemos una ley súper avanzada, y después ves el vídeo que vimos todos, por lo menos nosotros en el grupo animalista lo pusimos, y se te calan a los pies. Y yo aún pienso, pero ¿cómo puedes justificar esto? O sea, no hay manera posible de... Yo digo, desde mi manera de verlo animalista, pero es que no puede ser. Desde una sociedad avanzada no se puede permitir esto. Y yo ya puse en un tuit y lo pusimos en el grupo. Una cosa es la tradición y otra cosa es perpetuar la barbarie. Es decir, de barbaries ha habido muchas a lo largo de la historia y no todas se han perpetuado, afortunadamente. ¿Por qué perpetuamos esta? Esto no es cultura. Esto es perpetuar una tradición bárbara y que seguimos, entonces tenemos un problema, realmente. Però és que, Aurora, encima estan fent modificacions de crèdit als plens. Sí, és. Que s'han gastat els diners dels bous perquè suposadament no se'n feien i ara passa pel ple una modificació de crèdit perquè com ara ja es poden tornar a fer correbous, doncs
passen diners per poder-los fer. És Vull dir, horrorós. tan clar, És horrorós. Aviam, no vull allargar el que podem fer. No, tampoc. No, sí, superinteressant. Si voleu, farem una xerrada, parlarem, que parlis tu, Àngels, i tot de la problemàtica aquesta i de com des del PSC i des del grup animalista, no sé, podem fer via i treballar-ho. Realment aquí, per sort, Laia, a Barcelona, això, per sort, no ho tenim. Això podem estar ben tranquils. Això com a mínim ja no passa. Sí. Sergi, Bueno, tu... ja no passa, no ha passat, el dels bous no ha passat, però vaja, hi havia l'altra derivada, però vaja. Jo, deixeu-me dir en tot cas, perquè no recordo ara, em sembla que ho deia la Carme abans, estem intentant treballar també en totes les direccions, no? I abans crec que la Carme deia intentar fer arribar propostes quan es regulen temes a nivell de congrés. Ho vam fer fa poc, justament perquè s'estava regulant a nivell de congrés, i vam fer arribar una esmena demanant que les botigues no es poguessin vendre cadells. Així de clar. Perquè, malauradament, ens trobem que la immensa majoria no compleixen. I és molt cru, perquè amb els temps que cauen, proposar que no se'n puguin vendre vol dir que els hi treus. Però també, d'altra banda, tots sabem, hi ha estudis que ja ho diuen, que ja ho demostren, que les botigues allà on fan els diners és amb tots els complements. Menjar, joguines i tot el que us pugueu imaginar, llitets. El que guanyen amb la venda de cadells és mínim. I, en canvi, és on es produeix el veritable drama en termes de drets dels animals. Per tant, diuen, escolta, endavant les botigues, però que venguin, sisplau, que venguin complements i el que vulguis. Perquè, a més, per tindre aquest marge de diners, perquè puguin fer diners amb les botigues, amb els animals, no poden anar a un criador o una criadora d'aquí, del país. Porque, claro, un animal bien cuidado, bien criado, como tiene que ser, cumpliendo todas las normativas, es caro. Entonces, no hay margen para las tiendas. ¿Dónde se van? Pues, como estabas tú indicando, a los países del este. Entonces, es que es una venta que no se puede permitir, pues porque no está bien hecha, porque no se puede, porque no. O sea, no, perquè no compleix les garanties, perquè al final els animals te'ls porten en 2 setmanes. Sí, és horrorós. I això, doncs, ja sabem què vol dir. Sí. No. I si volen fer, n'hi ha algunes que fan, poques, però n'hi ha algunes que fan d'intermediari amb criadors nacionals, criadores nacionals, que ho facin, que posin al marge que vulguin amb un criador o criadora d'aquí, con todos los papeles, con todo, y bueno, y si un animal que coges de un criador, porque bueno, sí que es verdad que a veces pues por las condiciones y por los requerimientos, a lo mejor sí que tienes que ir a una raza concreta y tienes que ir a un criador o una criadora. Si lo quieres hacer a través de una tienda, ¿no? Que yo creo que no, pero que sea nacional. Pero venta no. Venta no. Eso es que vender un animal en una tienda, no. Para eso ya hay los criadores y es otra cosa distinta. Pero una venta como si fuera el muñeco de peluche no puede ser. Realmente no. Sergi ha demanat la paraula, però jo crec que ja estem en temps de descompte, perquè la Laia ha d'anar segur a un altre i tothom hem d'anar a sopar i aquestes coses. Jo seré molt breu, perquè com que m'he perdut el debat, no sé si heu parlat del benestar animal i el tema del zoològic. Aquest és un tema que va ser molt controvertit i jo vaig participar com a vocal de la FAP. Era jo vocal de Medi Ambient de la FAP i vaig estar a la taula de l'Ajuntament de Barcelona per la millora del zoològic i no sé si aquest és un tema de benestar animal que es tractarà en aquesta comissió. Vaig fer 2 visites al zoològic amb els cuidadors i ens van donar molta informació de que realment es veu que hi ha especialistes i que a Europa i que publiquen llibres fins i tot de benestar animal que són llegits a Europa. Es veu que està bastant ben portat, però no sé com ha quedat al final. Jo, en tot cas, si en aquesta comissió es tractés, jo ho vaig seguir de prop i podria col·laborar. Sí, ho hem parlat, Sergi, ho he explicat al final de la meva intervenció una miqueta com estàvem treballant en el zoo. I després en Lluís també en parlava i per tant ho hem abordat una miqueta més. Però vaja, ja et dic, jo
També us ho deia, encantada si voleu parlar específicament d'algun tema que no hi hem pogut entrar prou i inclòs aquest. Pues me parece, compañeros, compañeras, que no, que ya estaríamos aquí 2 horas más. Yo estaría 2 horas, pero no, no puede ser que se nos hace tarde. Laia, muchísimas gracias, de verdad, A vosaltres. por todo el que hem après, per tot el que ens has explicat. I gràcies als companys. Em costa, de veritat, que n'hi ha molts que no han pogut assistir, moltes companyes que m'ho han dit, que m'ho estaven dient per WhatsApp, que volen veure la gravació. I res, que si podem en una altra ocasió parlar més del zoo o d'altres temes, doncs encantades i encantats, i que moltíssimes gràcies. A vosaltres, de veritat, és un plaer, la veritat. Que sigui fins la pròxima. Exacte. Cuideu-vos molt mentrestant. Gràcies. Gràcies. Adéu. Vosaltres. Adéu. Adéu.